Hola, molt bona gent, ja tornem a estar aquí un dia més amb tots vosaltres amb les Nintendo News Mini. Ja sabeu que és aquest nou format que estem fent aquí en el canal de Nintendo de YouTube. Doncs comentar les notícies que han sortit a la nostra web, també comentant resultats de la comunitat, en partides competitives de jocs de Nintendo, i també comentar totes les novetats relacionades amb la nostra comunitat. Per tant, ja sabeu que és un format que hem estrenat fa res, només tres, aquest tercer vídeo que estem fent. I res, espero que us vagi agradant a tots tot el que anem comentant. I anem per les notícies. Som-hi! Tenim de felicitar primer de tot el nostre equip competitiu de Splatoon, que ha aconseguit una victòria, va aconseguir una victòria aquest dijous passat davant dels Fresh Boomies, que comporta que sigui la tercera victòria consecutiva de l'equip competitiu de Splatoon 2 en la competició In-League de Splatoon. Per tant, moltes felicitats a l'equip competitiu de Splatoon, que esteu fent una molt bona feina, i de mica en mica anem remuntant el vol, que havia començat una mica d'aquella manera, i ja portem 3 partides seguides guanyant, i per tant estem pujant en el rànquing. Quan tinguem el rànquing disponible, us ho comentarem també aquí a les Nintendo Hype News Mini. Per tant, estigueu atents en els pròxims vídeos per veure la classificació que tenim de l'Splatoon 2 competitiu. També comentar que ja ha sortit l'aplicació per web del Mi Studio. Ja sabeu que és un programa que ha fet Nintendo per poder crear-nos els nostres Mis, com fèiem abans amb el Mi Plaza, etc, etc, però que van xapar els serveis. Doncs ara han creat aquest servei de Mi Studio per crear-nos els nostres Mis i poder-los portar al nostre perfil. Per tant, si voleu crear-vos Mis nous, etc, etc, heu de fer servir el Mi Studio. Podreu trobar l'enllaç per anar al Mi Studio a la web de Nintendo Hype, a la notícia del dia. Ja sabeu que ahir no vaig pujar vídeo per culpa meva, va ser un problema tècnic meu, no vaig tenir temps, material, no vaig tenir temps. I per tant, heu de consultar amb les notícies d'ahir. Per tant, si veieu, si heu de buscar la web i tal, està a les notícies d'ahir de Nintendo Hype. També comentar les novetats de l'eShop que van sortir ahir, en aquests dies. És que n'han sortit molts de jocs de l'eShop. Comentar que ha sortit el The Fan Pack, Penguins and Aliens Strikes Again, per 6,99 euros. O sigui, 6,99. Per 7 euros teniu aquest Dead Fang Pack, que si voleu consultar com és el joc, podeu entrar a l'eShop i el trobeu allà disponible per comprar. També hi ha el Zenbound 2, que està per 14,99, que és un joc de puzzles. Pel que vaig veure, un joc de puzzles, que si voleu veure com és i tal, ja sabeu, tot això està a l'eShop per comprar. No sé si algun d'aquests, suposo que sortirà en format físic més endavant, si és que en surt algun d'aquests, perquè normalment aquests dies han sigut indies, tret d'una demo, que ja comentarem, que ja hem comentat en altres vídeos, o sigui que en els altres dos vídeos. Bé, bueno, continuem per al Baobabs Mausoleum Episodi 1, que està per 5,99. Per tant, per 6 euros també tenim el Baobabs Mausoleum Episodi 1. Ja era com una recopilació de jocs, etc. També puzzles, plataformes, amb diferents estils, no sé. Això, aquests jocs s'han de mirar, perquè de vegades aquests indies no saps definir bé, per les imatges que posen, no saps definir bé quin tipus de joc és. Ja veig l'N++ per 15 euros, 14,99, que també és un plataformes d'aquests que el personatge és com un ninotet, molt senzill, d'aquests així de palets, em va semblar, i també un plataformes així lineal, scroll 2D. Després hi ha, també per comprar l'eShop, el Punch Club, per 14,99, que és un joc RPG de lluites, així com gestor de competició de boxa, kickboxing, no sé, és una cosa així. Té bona pinta, d'estil retro, i té bona pinta aquest joc. Per 14,99 podeu trobar disponible a l'eShop. També comentar que també ja està disponible a l'eShop el Bloodstained Curse of the Moon per 9,99. Per 10 euros teniu aquest Bloodstained Curse of the Moon, que diuen que està bastant bé, que sabeu que és aquest joc tipus Castlevania, que estan creant un altre Bloodstained, però ara primer han tret aquest, que és com una preqüela del que tindrà de sortir, que serà el pepino, serà el gros, diguéssim. També després comentar que també ha sortit el Mecha Storm per 19,99, que és un joc de meques, amb components RPG, amb entorn tridimensional, amb meques chibi.
Tothom que li agradi l'estètica meca, bueno, tota la temàtica meca i tal, crec que això podria ser un bon joc. Tipus Zone of the Enders i tal, salvant les distàncies, però en format chibi i no sé, a veure com té bona... Però l'aspecte gràfic tenia bona pinta per les imatges. Però a veure com és el joc realment, si arriba a la qualitat o no de... que ens pugui agradar a nosaltres. Ja sabeu, Mecha Storm per $19.99. També està disponible per descarregar el programa del Mario Tennis Aces. Ja sabeu que és el nou Mario Tennis que ha de sortir ara aquest mes de juny. Juny, sí? Juny o juliol? Juliol? Ara no me'n recordo. Quan ha de sortir la data? Bueno, quan és la data de llançament? Ben bé. Bueno, doncs, ja hi ha disponible per descarregar el client del Mario Tennis Aces pel torneig en línia que es farà la setmana que ve del dia 1 al 4, de l'1 de juny al 4. Que ja sabeu que es farà un torneig online per provar, suposo, servidors i tal. Doncs ja teniu el client per descarregar, us ho podeu descarregar, i quan sigui el dia 1 no haureu d'esperar que es carregui, que es descargui el client, etc. O sigui, si voleu realment provar Mario Tennis Aces, però sapigueu que podeu descarregar el client i, diguéssim, tenir ja la feina avançada. També comentar que a l'eShop també hi ha l'Enigmatis 2 de Missiles de Robin Hood, que és una aventura gràfica per $14.99. Aquests jocs, ja sabeu, aquests jocs de click and point, que vas buscant pistes per avançar, etc. O sigui que està bastant bé, pot estar bastant bé. Que li agradi el gènere, clar. Per $14.99, l'Enigmatis. Després, Forever Entertainment ha anunciat que l'Sparkle 4 sortirà en primícia per Nintendo Switch. No vol dir que surti només a Nintendo Switch, eh? Però el primer joc, la primera plataforma on sortirà serà Nintendo Switch. L'Sparkle 4 sortiria, i han dit la data aproximada de llançament, que sigui emmarcada dins el tercer trimestre de l'any. Si ens hem de regir amb els trimestres naturals de l'any, seria entre la forquilla entre el juliol, bueno, juny, i agost. Per tant, entre aquests 3-4 mesos que hi hauran per aquí, més o menys aproximadament, seria per com podria sortir l'Sparkle 4. També ha sortit una notícia que el Wolfenstein 2 no ocuparà els 13,7 gigas que havien dit que ocuparia, sinó que ocuparà 21,8 gigas. Per tant, si voleu jugar al Wolfenstein 2, que és un, jo crec que és un dels jocs importants que té Bethesda preparat per Nintendo Switch aquest any, és un dels jocs importants de l'any aquest, doncs ja sabeu, ocuparà 21,8 gigas de memòria. Per tant, si voleu tenir el joc, haureu de o fer lloc a la Nintendo Switch o comprar una micro SD si no la teniu. Ocupa bastant. Però bueno, el joc, jo he vist, no he vist el joc en Switch, però he vist el joc així en Play 4 i Xbox One, i té bona pinta, o sigui que, ja sabeu, si voleu el Wolfenstein haureu de deixar espai. També hi ha una sèrie d'actualitzacions per millorar jocs de rendiments i tals, tals com el South Park Data Guardian Peligro, que soluciona bugs, també el Castle of Heart, que també millora, afegeix noves funcionalitats, animacions en el personatge, etc. Millores importants, i també hi ha el Xenoblade Chronicles 2 que s'ha actualitzat amb la versió 1.4.1 i afegeix, entre altres elements, missions en la passa de temporada. Per tant, si teniu el passa de temporada comprat del Xenoblade Chronicles 2, que sapigueu que amb l'actualització 1.4.1 pues s'ampliaran missions del passa de temporada, que també és bona notícia sempre que tingueu el passa de temporada comprat del Xenoblade Chronicles 2. També hem de recordar que ahir es va fer l'anàlisi del Saturday Morning RPG, que està feta, que aquesta anàlisi està feta per la nostra companya Ari Arlet, que podeu veure què li va semblar aquest RPG, aquest joc, aquest indie, i si val la pena comprar-lo o no. Jo crec que l'anàlisi està molt ben fet, i sobretot gràcies a la nostra companya Ari Arlet, i donant-li les gràcies per fer-nos aquest anàlisi del Saturday Morning RPG. També hi ha tasques de manteniment a la Nintendo Switch el dia 31 de maig. I a la 3DS també, que és del servei de Nintendo. I a part, afegirem una petita notícia d'avui aquest matí, que això ho estic gravant avui dia 26, això havia de ser el d'ahir, però que sapigueu que també hi ha l'anàlisi retro de les Snow Bros de Game Boy fet per el nostre company Tyler. Donar-li una ullada a la web i a veure què us sembla aquest joc de la Game Boy,
del Game Boy, que sembla que no hi ha per uns anyets. Doncs aquest anàlisi retro, que ja sabeu que en el nostre web també estem fent anàlisis retro, vídeos, notícies d'opinió, etc etc. I ara, nois, emplaçar-vos que estigueu atents aquí en els vídeos de YouTube i en el canal, en el nostre canal, aquí a YouTube. També emplaçar-vos a que aneu seguint la web, que allà és on podreu trobar totes aquestes notícies en format més extens, per tenir més detalls de les notícies que també anem dient aquí a YouTube. I només agrair-vos la vostra atenció. Espero que us agradi tot aquest format de vídeos dels Nintendo News Mini. I emplaçar-vos a que ens aneu seguint tant aquí a la web de Nintendo, que la teniu linkejada aquí a la base del vídeo, com veure aquí els vídeos de YouTube. A part, també seguir-nos a Twitch, amb els diferents components de Nintendo, com en Mironet, en Rockstar, l'Ari, que també té vídeos, en David, i molts més, que estem fent vídeos doncs aquí a internet. I res, nois, ara sí que em despedeixo, espero que us hagi agradat i ens veiem en el pròxim vídeo, nois, fins a la pròxima.